BXC Ràdio, la ràdio en xarxa de les Terres del Mestral. Bon dia, aquí comença La Plaça. La Plaça és una producció de Baix Camp Ràdio i de la xarxa de comunicació local. Hola, molt bon dia a tots i totes. Benvinguts i benvingudes a La Plaça, el programa diari de Baix Camp Ràdio, la ràdio de les Terres del Mestral. Cada dia de dilluns a divendres, de 12 a 1, us portem l'actualitat del Baix Camp amb entrevistes, notícies, reportatges i històries dels seus protagonistes. Avui us presentem un nou format de programa que utilitzarem d'ara en endavant fins que acabin aquests dies de confinament. El nostre programa multiplataforma s'adapta als nous formats i a partir d'ara podreu seguir-nos en directe a través de les nostres xarxes socials, on a més vosaltres també podreu participar directament deixant-nos preguntes pels convidats o qualsevol comentari que vulgueu fer. Ara us expliquem la nova estructura d'aquest nou format, però abans, com sempre, saludem a l'Eric Rosique. Bon dia, Eric. Molt bon dia, Pola Jansà. Què tal? Com ha anat aquest cap de setmana de 3 dies? Doncs molt bé, no? Jo crec que ha sigut molt bona notícia això de sortir al carrer. Ens ha anat a tothom, doncs, molt bé el sortir a córrer, anar amb bicicleta, passejar i sobretot trobar-te amb gent. Jo crec que ha estat molt bé aquesta desescalada que ens estem trobant ara. Sí, sí, bueno, expliquem que nosaltres ens vam trobar pel carrer. Jo vaig sortir a caminar per la nit i ens hem trobat 2 vegades. Jo crec que ja em portes un GPS per localitzar-me, la policia. Pot ser que et vigili, no. Expliquem una mica com distribuirem el nou format del programa. El primer lloc que farem és parlar amb un alcalde o alcaldessa del Baix Camp amb una entrevista d'actualitat per conèixer de més a prop com estan vivint aquests dies i com estan gestionant la crisi del coronavirus. Avui, en aquest nou format del programa, tindrem amb nosaltres el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Montbrió del Camp, el José Luis Matilla. Després d'aquesta entrevista d'actualitat a algun dels alcaldes del municipi del Baix Camp, anirem cap al tram informatiu del programa i en aquesta ocasió connectarem amb la nostra companya de Radio Ciutat de Tarragona, la Marina Pérez, que ens ajudarà a explicar i a ordenar tota la informació de proximitat sobre també l'actualitat de l'alerta sanitària del coronavirus i de les darreres notícies de proximitat del nostre territori. I després sabeu que teníem 2 seccions dedicades a explicar un tema d'actualitat que s'anomenen En portada i audiovisual, adaptat a les circumstàncies del confinament, però ara el que farem de manera conjunta amb un tema d'actualitat que ens sembli interessant i el que farem és barrejar aquestes entrevistes, entrevistar i tenir en directe a un convidat perquè puguem seguir fent el programa com fins ara i l'entrevista en aquest cas serà en àudio i vídeo. Abans, però, com era de costum el programa, l'Eric ens portarà algunes de les curiositats de la nostra comarca. Què en destaquem aquesta setmana del Baix Camp, Eric? Doncs la setmana passada fèiem referència a quins eren els cultius agrícoles més importants de la nostra comarca i avui parlarem una mica de la història del turisme al nostre territori. A la comarca no va ser fins als anys 60 que va haver un notable creixement del turisme, centrat sobretot a la part de la costa, i que va revolucionar una mica doncs, les estructures socials i econòmiques del territori. Això va capgirar una mica l'estructura, ja que van haver conseqüències al medi natural i al paisatge per construir més indústria. Aquesta consolidació del turisme va provocar que a les acaballes de la dècada dels 70 una forta polèmica va sobrevolar el Baix Camp sobre si s'havia de desenvolupar la indústria agrícola o la indústria del turisme i finalment aquests dos van anar desenvolupant-se de forma anàrquica i independent. Gràcies, Eric. Doncs avui, amb tot això que tenim, que hem explicat fins ara, comencem, perquè ja ho tenim tot preparat, i a Baix Camp Ràdio comença La Plaça. Abans de començar amb la primera entrevista, us volem explicar que podeu deixar a l'apartat de comentaris les preguntes que vosaltres tingueu i que voleu que li fem al nostre convidat. Com hem explicat abans, avui a La Plaça comencem anant a Montbrió del Camp, on avui tenim el privilegi de tenir nosaltres el primer tinent d'alcalde de Montbrió, el José Luis Matilla. Bon dia, José Luis. Bon dia, Paula. Què tal? Què tal? Com va aquest confinament? Bé, però bé, ja comencem a estar acostumats a aquesta situació de confinament. Ara hi ha amb una llum i una alegria diferent perquè ja veiem que comencem el desconfinament. I per tant, doncs amb moltes ganes d'anar avançant pas a pas en cadascuna d'aquestes fases i anar recuperant la normalitat. Sí, bueno, estem tots igual, eh? Ara almenys veiem una mica de llum al final d'aquest túnel. Escolta'm una cosa, José Luis, ja et vam entrevistar fa unes setmanes al programa, però et vam entrevistar quan era a l'equador del confinament i avui volem saber una mica com està Montbrió del Camp en aquest moment. Com tu comentaves, hem pogut començar la desescalada. Quines diferències veus en els carrers del municipi?
Doncs, bueno, com te deia a l'inici de la conversa, realment hem passat a l'Equador d'aquesta gestió de la pandèmia, doncs en què deia que hi havia bastanta calma, Montbrió, en què els veïns i veïnes doncs estan senyint perfectament a les mesures preventives i a les directrius que venien de Generalitat per controlar la pandèmia. I ara passem a que continuem seguint les directrius, continuem respectant les mesures preventives, però ja s'ha començat a ensumar a l'ambient un clima d'alegria doncs, important, tenint en compte que ja podem començar a sortir al carrer. Sempre, insisteixo, seguint aquestes mesures, però bueno, ja es comença a veure la situació d'una altra manera, hi ha una altra mirada. Gestionar bé aquesta desescalada de la fase 0. Recordem que aquella entrevista que van fer referència que la gent doncs, a Montbrió li costava una mica no? el respectar el confinament i, a més, no sé si abans d'entrar aquesta fase us heu trobat encara amb més problemes abans de començar doncs, aquest desconfinament progressiu, no? No. La veritat és que l'únic que es va comentar en el seu dia és que la primera setmana de confinament doncs, va ser una mica difícil per tothom, tant veïns i veïnes com comerços que estaven de cara al públic, doncs perquè tothom necessita la seva fase d'aprenentatge per fer les coses el millor possible. Una vegada passada aquesta primera setmana, vam observar, també gràcies a la tasca informativa de Protecció Civil i dels companys de la brigada doncs, que han dedicat molt de temps a fer moltes patrulles per Montbrió, doncs que insisteixo que els veïns i veïnes doncs, estaven respectant prou bé totes les recomanacions, que la gran majoria ho estava fent molt bé. I ara el que es refereix amb el tema del desconfinament, doncs estem igual. Vull dir, tothom està bastant mentalitzant de que hem de seguir les directrius i l'única diferència és que, clar, tenint en compte que ara ja es pot començar doncs, a sortir al carrer d'una manera dosificada, d'una manera ordenada i amb sentit comú, doncs continuem igual. Vull dir, no, la veritat és que no ens podem queixar de com ha reaccionat la població. Des de l'Ajuntament, José Luis, quines són les bases municipals a partir d'ara? Perquè som conscients de que tota l'alerta aquesta que hem passat deixarà una crisi al nostre país. No sé si vosaltres des de l'Ajuntament ja heu organitzat algunes coses per impulsar, per exemple, els comerços del vostre municipi o algunes coses per intentar solventar aquesta crisi en la que ens endinsarem a partir d'ara. Sí, de fet, la qüestió és que a partir d'aquesta setmana començarem a treballar en força en aquest sentit. Avui a la nit tenim la primera reunió al respecte, perquè sempre dèiem el mateix. Vull dir, primer ens hem de preocupar del problema immediat que teníem. En aquest cas, doncs, era la pandèmia. Era un problema doncs, que era nou per tothom i teníem que focalitzar tots els esforços en veure com ho controlàvem, sense perdre de perspectiva que el que vindria després doncs, és una sèrie de problemes econòmics rellevants. D'acord? Aleshores, ja la setmana passada ens vam reunir també doncs, tots els regidors, ens vam reunir també amb l'oposició per precisament establir les bases i establir les taules pertinents doncs, per parlar i per avançar tots junts amb tot tipus de propostes per dinamitzar tant el teixit empresarial de Montbrió com la dinamització econòmica del poble. Insisteixo, som conscients de que primer teníem que cenyir-nos a tot el que era el tema de l'emergència sanitària. Ja ho hem superat amb diferents accions com les desinfeccions, les tasques informatives, com deia, tant de brigada com de membres de Protecció Civil i altres tipus d'accions que s'han fet de seguiment tant a comerços com a veïns. Doncs això en principi ja ho tenim relativament superat, no podem perdre la perspectiva, és evident, i ara hem de focalitzar els esforços en treballar per recuperar doncs, tota aquesta força econòmica del poble doncs, el més aviat possible i en diferents tipus d'iniciatives que, com insisteixo, doncs, a partir d'aquesta mateixa nit comencem ja a treballar tant l'equip de govern i també doncs, en persones de l'oposició en aquest cas. Al final, ara Montbrió necessita de tothom, necessita bones idees i el que hem de fer és tenir-les, aplicar-les i avançar. Mm-hmm. José Luis, ara també volíem parlar una mica sobre l'aprovisionament de mascaretes, no? Que també és un tema a partir d'avui també entra en vigor doncs, l'obligatorietat de portar mascareta al transport públic. Com esteu gestionant el repartiment de mascaretes al municipi? Teniu força d'aprovisionament? De fet, avui es farà encara també més nombre de mascaretes.
Bueno, amb el tema de les mascaretes, com bé sabeu, el que s'està començant a repartir avui és sobretot per municipis on hi ha un transport públic doncs, funcionant. Aquí ens trobem que a Montbrió, per la mida del municipi, doncs, no disponem de segons quines xarxes de transport municipal. Aleshores, inicialment, en la fase més crítica de l'emergència sanitària, tots sabem que hi havia problemes importants per aprovisionar de mascaretes doncs, a qualsevol tipus de proveïdor ordinari que poguessis tindre durant l'any normal. I vam encetar aquella campanya de voluntaris i voluntàries que es van oferir doncs, per cosir doncs, mascaretes més de caire casolà, però a fi de comptes que ja són una barrera doncs, per evitar contagis. D'acord? També sabeu doncs, que recentment des de la Generalitat van fer la campanya en la qual es repartien una mascareta per cadascun dels veïns de tots els municipis de Catalunya. Per tant, podem dir que a dia d'avui, en principi, no hi ha cap mena de falta de material per solventar el dia a dia. Els equips municipals de la brigada, per exemple, treballadors d'oficina, doncs, evidentment, disposen d'un mínim estoc necessari per poder desenvolupar les seves tasques ordinàries sense cap mena de risc, però a nivell de població podem dir que amb la campanya que va fer la Generalitat, més la campanya que es va fer d'àmbit local de distribució de mascaretes, podríem dir casolanes, en certa manera, però que ja tenen doncs, la seva certa efectivitat a nivell d'evitar contagis, doncs en principi estem coberts. Ara parlàvem una mica del tema de la desescalada, de que s'han donat unes directrius perquè a partir del juny doncs, semblarà que comencem a tornar a la normalitat amb algunes restriccions específiques, però que tornarem a la normalitat. No sé si vosaltres us heu plantejat tornar als actes culturals. Quan pensem en cultura, en Montbrió ens ve el cap al Montbriart, que és un dels actes culturals més grans que teniu al vostre municipi. No sé si us heu plantejat fer-lo, ni que sigui d'una manera diferent quan acabi tot això que estem passant. Bueno, la veritat és que parlant particularment del Montbriart, és una mica aviat per prendre decisions. Estem parlant que el Montbriart és el primer cap de setmana de setembre i volem pensar que per aquelles alçades doncs hauria d'haver-hi ja una certa normalitat per poder celebrar-ho doncs, pràcticament com cada any. No obstant, insisteixo, vull dir, crec que és aviat per prendre decisions. Parlar de setembre avui, a dia 4 de maig, veient com evoluciona la situació, potser quasi que podem dir que és planificar a llarg termini. Aleshores, sí que on tenim més un tema més crític, un punt més a debatre de manera immediata és el tema de la Festa Major, que és a final de juny, que crec que la perspectiva la tenim bastant clara. Vull dir, serà bastant difícil poder realitzar segons quin tipus d'actes. I aquí ve doncs, quan la situació ens obliga a ser creatius, i a intentar fer doncs, una festa doncs, potser una mica més alternativa, adaptada a les circumstàncies i adaptada, evidentment, a la situació doncs, sanitària que toca. Insisteixo, estem una mica a l'expectativa perquè, com suposo que vosaltres que esteu a mitjans de comunicació també aneu veient que la informació arriba en comptagotes. Sí que tens petits avanços d'informació una setmana abans o uns dies abans de que surtin a fer la compareixència a dictaminar doncs, les noves mesures o la situació de l'estat d'alarma, etc. I aleshores volem ser molt prudents a l'hora de prendre segons quina decisió al respecte. Ja veiem que la perspectiva doncs, és complicada. És complicat poder fer segons quin tipus d'acte, però de moment volem ser prudents, tindre la màxima informació i acabar de decidir en els propers dies doncs, com ho farem, què farem i què malauradament doncs no es podrà fer. Mm-hmm. José Luis, però anant una mica les línies de les obres culturals, gran velament al Teatre de Montbrió, com es gestionarà tot això? Perquè ja havien posposades també, ja havia programada la comèdia de Dios la comèdia a Montbrió. Sí. I aquesta funció teatral, no sé si teniu pensat reprendre-la o buscar alguna data propera quan acabi tot això o la suspendreu fins l'any vinent i si es podrà doncs, reobrir una mica el Teatre de Montbrió encara que sigui una mica amb l'aforament limitat, no? Com deia abans, la situació és la que us comentava. Vull dir, crec que necessitem acabar de tenir una miqueta més d'informació per acabar de prendre les millors decisions possibles. La intenció de l'Ajuntament sempre serà poder dur a terme tot el que ja havia previst,
però clar, donada les circumstàncies, doncs, evidentment hi ha dates que no es poden respectar, haurem de mirar si en l'última fase de l'any doncs podem celebrar-les i a més també haurem de veure realment si a la fase final d'any, en funció dels aforaments i en funció d'una sèrie de paràmetres, també hi ha dates disponibles per poder realitzar tot el que pugui haver-hi previst. Per tant, insisteixo, vull dir, encara potser és una mica aviat per acabar de concretar exactament totes les accions que sí es podran dur a terme i si alguna no es pot dur a terme i s'ha de suspendre, s'ha d'anul·lar o s'ha d'aplaçar. Properament doncs comunicarem doncs el que s'hagi decidit. José Luis, ara volem parlar una mica del petit comerç, que bueno, ja nosaltres com et vam tenir l'altra vegada a la plaça ja vam parlar una mica de tot el tema petit comerç, de com es trobava a Montbrió. No sé si en aquest cas, gràcies a la crisi, entre cometes, ha canviat una mica la situació perquè sabem que, per exemple, les botigues d'alimentació eren les úniques que podien obrir durant aquest temps perquè la gent pogués comprar doncs, tot el menjar i totes aquestes coses per sobreviure, bàsicament. No sé si en aquest sentit, gràcies a això, el comerç de Montbrió ha augmentat en aquest sentit i ha millorat econòmicament gràcies a doncs, aquests dos mesos que hi ha hagut de que només podien obrir ells en aquest sentit. Bé, per les converses que hem mantingut amb diferents establiments de Montbrió d'alimentació, que són els que s'hi han pogut obrir durant aquestes dates, sí que doncs, bueno, a nivell de facturació i d'afluència de públic doncs, han estat unes setmanes bones, si em permeteu l'expressió. Suposo que en el fons ningú voldria passar per aquestes coses i també pensem que per molt que hagin pogut facturar més que mesos enrere perquè els veïns i veïnes de Montbrió doncs, evidentment tenien menys opció d'anar fora del municipi a comprar, també s'ha de remarcar l'esforç que han fet de ser-hi de cara al públic que al final cadascú té la seva sensibilitat respecte a la malaltia, respecte als contagis i tot i que hagin pogut facturar més, que em consta de que en principi doncs, aquestes últimes setmanes doncs, en aquest nivell han estat bones per la majoria de comerços d'alimentació, també s'ha de remarcar l'esforç que han fet per estar sempre a disposició, sempre al peu del canó i sempre donant el servei que els veïns i veïnes de Montbrió necessitaven. Això sí que des de l'Ajuntament ho volem destacar. Crec que ara tampoc no és moment de fer valoracions econòmiques, si millor o pitjor. O sigui, crec que hem de destacar la seva tasca de que han estat al peu del canó, com es podria dir. I si és el cas de que han aconseguit doncs, tenir una afluència de públic una miqueta més gran, doncs ara des de l'Ajuntament també la nostra obligació és intentar ajudar-los perquè puguin mantenir aquesta afluència de públic i puguin defensar doncs, els seus negocis. Al final l'Ajuntament ens hem de preocupar de defensar el quilòmetre zero i per això estarem. José Luis, una de les iniciatives més importants a Montbrió potser va ser la de l'Associació de Joves de Montbrió del Camp per fer les comandes a la gent gran. No sé si heu pogut parlar més per com han gestionat tot això aquestes darreres setmanes. Bé, doncs, bueno, sempre és una alegria veure'ls. Quan surts al carrer a fer alguna gestió o a fer alguna petita compra, ens hem trobat, i jo particularment ho he vist, en joves d'aquí de Montbrió, bosses amunt, bosses avall. Per tant, a nosaltres personalment, a tots els companys i companyes de l'Ajuntament, ens genera molta alegria perquè és una iniciativa doncs, que ha funcionat, que ha fet doncs, interrelacionar-se a gent més gran, a gent més jove, que potser durant una època normal de la vida quotidiana no és tan fàcil. I podem dir que sí, que doncs, és una iniciativa doncs, que ha funcionat molt bé i que, a més, doncs, genera una alegria important perquè a nivell social doncs, crea uns vincles que potser abans no haguessin existit. I respecte al tema de continuar, doncs, igual que l'iniciativa dels joves, teníem doncs, Protecció Civil, que han fet diverses doncs, ajudes puntuals a veïns que ho poguessin necessitar doncs, per fer petits encàrrecs. I també hi ha personal de la brigada que també ha fet aquestes tasques quan ha estat necessari.
Si al final d'una acció, una cosa que ens quedem positiva a tot el que està passant és que hem vist que la gent és molt solidària i que ho estava mostrant durant aquest temps. Per anar acabant l'entrevista, José Luis, et volem fer l'última pregunta. No sé quines són les accions properes prioritàries a Montbrió aquests dies de cara a lo que ve. A veure, nosaltres ens hem marcat dos objectius que insisteixo, és que tenim reunió aquesta nit amb els companys regidors i regidores i crec que els temes més calents que hem de tractar és analitzar molt bé tota la fase de desconfinament, vull dir, no hem de cometre cap error i hem de prestar molta atenció a fer-ho el millor possible. Per tant, això inclou doncs, l'apertura quan toqui d'espais municipals, la flexibilització de mesures, també la tornada a la feina dels companys i companyes de l'oficina a l'Ajuntament, a mig termini l'obertura de l'Ajuntament als veïns amb les mesures preventives que toquin. Vull dir, ara ens hem de preocupar molt de fer el millor possible aquest desconfinament i per això doncs, farem l'anàlisi pertinent molt acurat i amb molta atenció per fer-ho el que deia, el millor possible. Això per una banda. I per l'altra banda, doncs, el que tenim damunt de la taula doncs, és treballar, tenir moltes idees, ser creatius i veure com podem ajudar a dinamitzar tot el teixit econòmic de Montbrió. Vale? Això és fonamental. Hem de veure doncs, en quina situació ha quedat cadascuna de les àrees econòmiques de Montbrió i hem d'intentar ajudar en tot el que l'Ajuntament pugui. No sé si via subvencions, si via descomptes a la recaptació de segons quins tributs, vull dir, hem de treballar en aquest tema i també en tema de benestar social, doncs també haurem d'analitzar molt bé la situació i veure des de l'Ajuntament tot el que està a la nostra mà per poder ajudar a sortir d'aquesta situació doncs, als més vulnerables i als que pitjor ho poden passar. Bueno, ja saps que a la plaça sempre us seguim la pista, així que estarem atents a totes les noves modificacions que feu vosaltres des de l'alcaldia. I nosaltres, si et sembla, deixem aquí l'entrevista amb el primer tinent d'alcalde de Montbrió, que és el José Luis Matilla. Gràcies per atendre'ns novament als micròfons de la plaça. És un honor tenir-te amb nosaltres. Una abraçada i fins aviat. Moltes gràcies a vosaltres doncs, per aquesta videoconferència i per mantenir el contacte. Que tingueu molt gràcies, bon dia. Gràcies, José Luis. Adéu, merci. Adéu, adéu. I nosaltres ara passem a l'informatiu del programa, no? Doncs efectivament, Paula, ja expliquem una mica com encetem aquest nou format a la plaça i avui també tenim el plaer de saludar i tenim nosaltres una de les persones que més s'encarrega de l'actualitat del nostre territori amb gran rigor. És la nostra companya de Ràdio Ciutat de Tarragona, la Marina Pérez. Marina, molt bon dia. Molt bon dia, com esteu? Marina, hola, bon dia. Què és el que destaquem en el dia d'avui en l'informatiu? Doncs començarem parlant del cap de setmana i el nombre de positius i morts per Covid-19 i podem dir que ha sigut un cap de setmana bastant positiu. D'altra banda, també parlarem d'una bona iniciativa que ha impulsat l'Institut Municipal de Reus Cultura per tal de no perdre la cultura entre els més petits aquests dies i explicarem que la policia local de Cambrils ha felicitat de manera especial a més de 70 nens i nenes durant aquest mes i mig que portem de confinament. Doncs, si us sembla, després d'aquest repàs, comencem amb el tram informatiu de la plaça. Doncs comencem. Cap de setmana positiu en el nombre de morts per Covid-19, tot i que s'han confirmat més casos, concretament 100 respecte a les dades de dimecres, l'últim dia que vam donar dades, no s'ha produït cap traspàs en dos dies. Tot i això, ja són 1.990 positius confirmats per prova PCR o ràpida. D'altra banda, segueixen augmentant els sospitosos, n'hi ha 1.999 nous i en són 10.285 d'acumulats. Recordem que els sospitosos són aquelles persones que tenen símptomes però que no se'ls ha fet la prova. Entre dijous i divendres va haver-hi 7 morts. Concretament, a la regió sanitària del Camp de Tarragona es van confirmar els 90 positius més i ja en són 1.795 d'acumulats. En aquesta regió hi ha 7.659 casos sospitosos i es van produir les 7 morts, que ja en són 335 d'acumulades. D'altra banda, la regió sanitària de les Terres de l'Ebre es van confirmar 10 casos positius més i ja en tenen 205 d'acumulats. A més, hi ha 2.626 de sospitosos i en aquesta regió no es va haver de lamentar cap mort. També hi ha hagut més altes hospitalàries. A hores d'ara ja se n'han donat 799 al Camp de Tarragona, que en són 33 més que dimecres, i a les Terres de l'Ebre 117, 4 més que dimecres.
Canviem ara de tema, anem a parlar d'una iniciativa cultural, ens centrem al Baix Camp perquè l'Institut Municipal Reus Cultura ha engegat una iniciativa per no perdre la cultura entre els més petits. Concretament, des de divendres, dia 24 d'abril i fins al 24 de maig, han repartit diferents dibuixos dels elements del seguici festiu per tal que els nens i nenes de Reus els puguin pintar. La iniciativa s'ha batejat com a Pinta la Festa i forma part del programa d'activitats Reus Casa, que té la voluntat de continuar acostant la cultura i, en aquest cas, els elements del seguici popular a la ciutadania malgrat la situació generada arran de la pandèmia de la Covid-19. El primer que s'ha compartit és la gamma de colors que corresponen als diferents detalls i elements dels dibuixos i tot seguit es penjaran els tres primers dibuixos que corresponen a la mulassa, al bitxet i a la Índia. Concretament, les il·lustracions es compartiran cada divendres, cada dissabte i cada diumenge, de manera que els nens i les nenes que ho desitgin hauran d'entrar cadascun d'aquests dies a les xarxes i es podran anar descarregant els PDFs. Els dibuixos, com diem, es compartiran cada dia a les xarxes socials a través del compte Reus Cultura i també es podran trobar a través de l'agenda d'activitats Reus a casa, que es pot trobar a la pàgina web reus.cat/agenda. Les il·lustracions que es comparteixen en blanc i negre són de Marc Díez, d'Estudis Omni. Seguim amb aquestes iniciatives culturals. Expliquem també que el Centre de Lectura de Reus convoca Roses CDL 2020. Una exposició fotogràfica virtual de roses amb l'objectiu de mantenir viu, en temps de confinament, l'esperit del concurs Exposició Nacional de Roses que cada any organitza l'entitat, promou els valors artístics i culturals d'aquest símbol floral de la ciutat de Reus. L'exposició es celebrarà del 9 a l'11 de maig a les xarxes socials del Centre de Lectura. Les dates escollides són les mateixes en què s'havia d'organitzar el 73è concurs Exposició Nacional de Roses, que es va haver de cancel·lar per la pandèmia del coronavirus. La participació està oberta als cultivadors amateurs que participen cada any al concurs Exposició Nacional de Roses, amb els quals ja ha contactat l'entitat i també el públic en general. Les fotografies s'hauran d'enviar al correu electrònic roses2020@centrelectura.cat i l'entitat les difondrà a través de les seves xarxes socials, tant per Facebook com per Twitter com per Instagram. Aquest termini de recepció de les imatges és del 4 al 7 de maig, és a dir, des d'avui i fins dijous, i caldrà enviar una sola fotografia al correu i escriure el nom del participant, la varietat de les roses i altres dades que el participant cregui convenient destacar. La imatge pot ser només de les flors o també hi poden sortir els propis participants. I de Reus a Cambrils, on la policia local del municipi ha visitat un total de 78 nens i nenes per felicitar-los pel seu aniversari des que va començar el confinament. La iniciativa es va posar en marxa per donar ànims als nens i nenes que havien de celebrar un dia tan especial com és fer anys sense poder sortir de casa. Aquest servei per donar suport als més petits durant la fase més dura del confinament va finalitzar la setmana passada, atenent el canvi de situació en el que ens trobem ara, on es permet la sortida dels menors de 14 anys i el previsible increment de feina derivada de la posada en marxa del pla de desescalada. Des de principis d'abril i fins dijous de la setmana passada, la policia local va anar felicitant els nens i nenes menors de 10 anys de les famílies que ho havien sol·licitat, sempre que el servei i els recursos disponibles ho han permès. A més, també s'han homenatjat persones de més de 10 anys en casos especials com són dos nens amb autisme, un amb síndrome de Down i dos amb càncer. Aquestes felicitacions, que evidentment les famílies han rebut amb molta emoció, s'han fet sota la finestra o al balcó del domicili fent sonar les sirenes dels cotxes patrulla amb missatges de suport i ànims personalitzats per l'altaveu acompanyats d'aplaudiments dels agents. I fins aquí el tram informatiu d'aquest dilluns, dia 4 de maig. Gràcies, Marina, per acompanyar-nos i portar-nos les darreres informacions. Moltes gràcies a vosaltres. Parlem demà. I com sabeu, la nostra secció Agenda també és una mica diferent a l'habitual, ja que no podem sortir de casa i no hi ha actes culturals, però ja sabeu que entre l'Eric i jo us portem propostes prou interessants. Doncs avui, Paula, si et sembla, ja que la notícia més esperada d'aquest cap de setmana ha sigut poder sortir al carrer, a córrer, a passejar o anar fins i tot en bicicleta, doncs us portem alguna aplicació que podeu utilitzar mentre feu exercici físic a l'aire lliure. Una d'aquestes que et porto avui és Strava. No sé si la coneixes, Paula. No em sona. És que jo, quan he cercat tot això, sé que molts amics meus la utilitzen i la pengen a les xarxes socials, perquè aquesta aplicació és molt fàcil d'utilitzar, és potser la més popular i famosa pels ciclistes, sobretot,
perquè té el pulsòmetre més avançat i està a part de la teva ruta i la pots compartir a través de les xarxes socials com et dic, i per això potser és la més coneguda perquè doncs bé, la gent doncs publica les seves rutes, el desnivell, quan ha anat amb bici. És una app mica postureo, eh? És una app molt útil, sobretot per ciclistes, perquè et mesura tot el recorregut. Per això, escolta'm, jo la que coneixia és una que es diu Runtastic, que la tenia quan abans anava a córrer. El que passa que ara, com que m'he comprat un rellotge d'aquests intel·ligents, doncs faig servir la pròpia del rellotge. Però fins ara feia servir la Runtastic perquè és veritat que em deia doncs, la velocitat que havia fet cada quilòmetre, quan havia corregut, les calories que havia cremat, que això sempre a les noies ens agrada una mica, aquestes cosetes. No sé si la coneixes tu, la de Runtastic. Sí, sí, jo la coneixia, tot i que jo no utilitzava les aplicacions, una cosa molt dolenta per la meva part. Només em ficava el plàstic per ficar-te-la aquí dels runners i escoltar música i de fet ja el propi telèfon ja et guarda les passes i tot. O sigui que jo em baso en això, no em baso en les aplicacions. Bueno, també està bé. Al final la cosa és fer esport, és igual, en realitat és igual quants quilòmetres facis, que només moure't una mica i més en el temps que estem passant, sempre va bé una mica moure el cos ara que podem sortir aquests dies a córrer o a caminar. Si et sembla, Eric, abans d'acabar l'agenda, que avui no tenim gaire temps, fem com sempre, repassem les aplicacions de la Generalitat que ha tret per intentar no col·lapsar els serveis d'emergències. Doncs us recordem que teniu disponibles d'una aplicació que es tracta de La Meva Salut, que permet per via ràpida fer consultes mèdiques mitjançant un qüestionari completament anònim. L'altra es tracta de Covid-19-CAT i aquesta és específicament per si teniu símptomes de coronavirus i també és a través de les aplicacions per a mòbils i tauletes per no col·lapsar el 061, que era el telèfon que habilitava la Generalitat pel coronavirus. I també teniu dos fonts sanitàries disponibles. Una és el web de salut, que la podeu trobar a canalsalut.gencat.cat/coronavirus i l'altra, si cerqueu el canal de Telegram, cerqueu el nom de salut. Gràcies, Eric. I fins aquí el programa d'avui de La Plaça, el programa multiplataforma del Baix Camp Ràdio amb coproducció amb la xarxa de comunicació local. Recordem que dilluns a divendres de 12 a 1 us portem l'actualitat de tot el que passi al nostre territori. Un programa que ens porta a explorar, conèixer i descobrir els racons més interessants de la nostra comarca i compartir experiències amb la seva gent. Moltes gràcies per ser aquí un dia més i fins demà. Adéu. Fins demà. Adéu. Fins aquí La Plaça, el programa multiplataforma del Baix Camp de Baix Camp Ràdio i la xarxa de comunicació local.